És un doctorat industrial i per què us pot interessar i per què és útil a l'hora de desenvolupar aquesta capacitat d'innovació de les empreses, aquesta capacitat de transferir el coneixement i la tecnologia que es du a terme i que es descobreixen als centres de recerca i a les universitats de cara a incrementar la competitivitat del nostre teixit productiu. Un projecte de doctorat industrial bàsicament és això, és un projecte de recerca estratègic que planteja una institució, que planteja una empresa. L'entorn empresarial pot estar constituït per una empresa privada, per una fundació, per un organisme sense afany de lucre o també per les administracions públiques amb excepció de la pròpia Generalitat de Catalunya. No es pot autofinançar. De totes mides, aquestes empreses, fundacions, institucions, de totes mides i de tots els sectors de l'economia. Cap en queda exclòs. D'altra banda, aquest entorn empresarial que té aquesta necessitat de projecte de recerca estratègic contacta amb un entorn acadèmic, sigui una universitat o sigui un centre de recerca o un centre tecnològic. Els dos, de comú acord, identifiquen un potencial doctorand o doctoranda que esdevindrà treballador de l'entorn empresarial durant el període de temps que duri l'elaboració de la seva tesi doctoral. Per tant, és a través de l'elaboració d'una tesi doctoral que poses el focus en el projecte de recerca estratègic d'una empresa amb el suport que li proveeix una institució acadèmica o centre de recerca.